Un incendi al damunt d'un vaixell al mig del riu entre Tortosa i Amposta encén totes les alarmes. Ràpidament arriben els primers avisos als serveis d'emergències. Embarcadero d'Amposta, unes 30-40 víctimes, vaixell en fum. I s'activen tots els efectius disponibles davant la previsió que hi haurà molts ferits. Malgrat la gravetat del plantejament, no es tracta de cap succés real, sinó de l'exercici que divendres va tindre lloc al riu Ebre. Formava part de les activitats del segon dia de les terceres jornades d'emergències mèdiques organitzades per l'Institut de l'Ebre i amb el suport de l'Ajuntament d'Amposta, que van comptar amb la participació d'uns 240 professionals de la salut. La simulació tenia com a protagonistes desenes de persones ferides de diversa manera que havien de ser ateses ja al mateix lloc dels fets. Fins que no estan tots els rotxos controlats, no es pot començar cap evacuació. Una vegada identificades les afectacions més greus, els pacients més urgents van ser derivats al pavelló on també havien simulat dos hospitals, el Verge de la Cinta de Tortosa i el Joan 23 de Tarragona. L'Hospital Comarcal d'Amposta també hi va participar, en aquest cas a les instal·lacions reals per simular l'arribada d'algun dels ferits. La pràctica va seguir cadascun dels processos d'atenció a les víctimes segons la tipologia de què es tractés en cada cas. Al final, aprenentatge assolit i anàlisi dels punts a millorar si es tractés d'un cas real, perquè sempre és bo estar preparat per si mai es produeix un sinistre d'aquesta magnitud.